Hola, resulta que tenía que grabar un vídeo d'una mascleta i tal, però resulta que l'àudio de la càmera me se n'ha anat a prendre pel cul. O sea que ho he arreglat més o menys com he pogut. I la cosa està aixina, jo poso l'arreglo este que he fet i vosaltres feu com a que s'ho cregueu, que està bé la cosa, vale? Perfecte, de puta mare, així vos ho deixe. Senyor pirotècnic, pot començar la mascleta? Pam! A que no es nota? Estás despedido. I amb raó.